Que és agrair, evidentment, a la Noia Diari, també al Fine Art i al mateix Ajuntament d'Igualada per haver promogut un acte com aquest. I alhora moltes gràcies també a les persones que m'acompanyen a l'escenari, que algunes d'elles jo crec que van coincidir també en unes altres jornades de fotoperiodisme, Miravisions, que organitza la Mira cada any a Juneda, i que aquest any, aquest proper setembre, tindrà lloc, ja ho podem anunciar, els dies 23, 24 i 25 de setembre a Juneda. Allà es van trobar i avui repetirem part d'algunes de les reflexions que es van fer en les jornades també del Miravisions de fotoperiodisme. Ens acompanyen, deixeu-me que els presenti, però com veieu hi ha algú que aviat no està aquí present, però que aviat el podem veure en pantalla, que per qüestions òbvies no ens pot acompanyar. Ens acompanya la Mireia Comas, Premi Miravisions de fotoperiodisme per un treball Atrapats, que el que mostrava era justament com uns joves migrats, no?, van conviure en una nau abandonada en plena pandèmia a Terrassa, i aquest treball que va ser premiat mostra també part de la teva trajectòria o la manera a l'hora d'enfocar la fotografia. En parlarem ara, no?, de com de vegades determinades realitats, si no hi ha una càmera, deixarien de ser conegudes, no? Ens acompanya també el Jordi Borràs, cap de fotografia de la Mira. Aquesta setmana més acaba de publicar un llibre, Tots els colors del negre, sobre l'extrema dreta a Europa, dels moviments. Allò de que aquí no pots fotografiar, que has d'anar a fotografiar fora, i ja en parlarem també d'això, al final les conseqüències que té també agafar la càmera en determinats moviments. Ens acompanya també la Cèlia Etzer. Ella s'ha especialitzat en moltes coses, entre altres, per exemple, en reportatges sobre violència, sobre les dones, fenòmens socials. Has treballat també molt darrerament amb temes, evidentment, la pandèmia, però també amb temes d'immigració, etc. Amb ella podeu veure les seves fotografies del diari Ara. I ens acompanya també, que a veure si de seguida el podrem veure en pantalla, l'Emilio Morenati. Ell, com sabeu, probablement si l'heu seguit aquests darrers dies, és a Kiev, està seguint el conflicte contra Ucraïna. Com bé sabeu, potser també ell va ser Premi Pulitzer per les fotos que va fer de la pandèmia l'any 2020, és el cap de fotografia de Societat Press a Espanya i Portugal, i ens acompanya, malgrat la situació, li hem d'agradir i molt que pugui fer aquesta connexió ara amb nosaltres, perquè, primer de tot, deixa'm que et pregunti, Emilio, com estàs? És la pregunta obligada, probablement, però és la més important. I alhora que no estàs, perquè vol dir també quina és la situació aquí, no? Crec que ens podràs ensenyar algunes imatges que recullen el treball que estàs fent sobre el terreny, però alhora també suposo que mostren les dues realitats, no? El de una vida cruel, probablement, a fora, combinar-ho això amb la càmera per mostrar una realitat. Emilio, bona tarda. Bon vespre, ja. Hola, bona tarda. Què tal? Hola a tothom. Crec que tindràs algunes imatges per mostrar-nos, no?, dels treballs d'aquests dies, però deixa'm que et faci una pregunta que probablement ens podràs respondre també. Com és treballar aquests dies aquí? És a dir, m'imagino que ara potser ja hi ha el toc de queda, per tant hi ha una sèrie de restriccions a les que heu de seguir, i per tant com és agafar la càmera i sortir a fora al carrer? Què és el que us trobeu? Bueno, la Judit me está chivatando todo porque como ahora hay un eco tremendo. ¿Escuchando bien? A ver, ¿me oís ahora? ¿Sí? ¿Me oís ahora? ¿Sí, bien? Bueno, no sé, yo me hago esa pregunta todos los días, ¿cómo es trabajar aquí? Porque aquí se ha presentado un escenario nuevo que ninguno de los que estábamos aquí, ahora, con la gente que cubrieron Kosovo, son capaces de imaginar algo tan bestia de lo que está ocurriendo. Y tenemos que estar improvisando continuamente, ¿no? Entonces, lo que está pasando aquí es algo inusual. Somos un poco, estamos con cierta ansiedad porque no sabemos qué es lo que va a pasar mañana o dentro de 5 minutos. Y la situación se va empeorando, es grave, porque obviamente ya no podemos salir de Kiev, ¿no? O sea, nosotros nos han dado una ventana de salida 3 ocasiones, hemos agotado la última.
y en este momento ya somos un poco víctima de la gente que haya quedado aquí, excepto los que consigan marchar en las próximas horas o días, si no hay un corredor humanitario inmediato. Entonces, la ciudad se está rearmando, al igual que todo el país. Hay mucha tensión porque hay muchos checkpoints por todas partes. Cada esquina hay un grupo de gente armada que ahí duermen, comen y digamos hacen vida. Paran a todos los vehículos que circulan y apenas hay circulación, solamente estamos circulando los milicianos y nosotros. Y hay una gran paranoia porque por evitar infiltraciones por parte de personal ruso o infiltrados que de alguna manera los consideran ellos su enemigo. Entonces, los periodistas somos objetivo también. Nos encañonan varias veces al día, o sea, es algo que realmente nunca me había pasado, situaciones así. Y gente que todavía tiene más experiencia que yo también reconocen que la situación es muy volátil y bueno, en cualquier momento puede ocurrir cualquier cosa, ¿no? Ya más que una invasión, puede ocurrir que alguien se le vaya al dedo del gatillo y se salga un tiro por donde no debe. Entonces, la situación es difícil, no está resultando fácil. Hoy concretamente, bueno, yo estoy un poco intentando centrarme en lo que es el tema de la población que huye o la población que queda atrapada. O sea, a mí me interesa mucho, de alguna manera, definir el conflicto con esa denuncia de los que pagan el precio, que son una población civil. Y bueno, y ando por refugios en hospitales, la gente que vive en el metro, las despedidas en la estación central de Kiev o en la estación de autobuses, que son dramáticas, porque luego lo contaré con fotos, los hombres se quedan y las mujeres y los niños se van. Entonces, bueno, es así de patriarcal, ¿no? O sea, es decir, no, yo a mí me gustaría poder hacer una historia de mujeres, ¿no? Como aquella que tuvo la Guerra Civil Española, pero aquí parece que no se va a dar esa situación, ¿no? Entonces, bueno, hoy hemos visto como hombretones así de 2 metros se derrumban después de despedir a su familia, ¿no? Y esto, pues, en esa estación ha habido imágenes y ha habido momentos muy, muy difíciles de digerir. Sobre todo para los que tenemos hijos, ¿no? Que de alguna manera te imaginas, ¿no? Te imaginas que la sociedad, que de repente la historia te ubica en un momento en el que tienes que ir a la guerra sin querer, ¿no? Y eso es lo que de alguna manera le está ocurriendo a la gran mayoría de gente acá. També hi ha una altra pregunta que crec que és obligada també amb el títol que porta la taula d'avui, no? Que al final és fotografiar la realitat, quins són els límits. Quins són els límits? Perquè m'imagino que has hagut fer algunes fotografies aquests dies que no acabaràs publicant, perquè generarà fins i tot alguna contradicció, no? De la realitat és tan crua que potser no l'he d'acabar publicant i ho faràs només potser per una feina de documentació. Em sents bé, si no? Se sent? Lo está chivando todo el vídeo. Los límites... Quins són els límits aquests dies a l'hora de fotografiar la realitat? Que evidentment pot ser molt difícil, pot ser molt crua, però la feina del fotoperiodista és documentar-la. Encara que un cop probablement havíem fet una fotografia i arribat a l'habitació, deixis la càmera i puguis arribar a plorar, no? Bueno, entiendo, Judith, que lo que me está diciendo es dónde están los límites de la fotografía y qué se puede publicar y qué no. Bueno, yo creo que esta guerra va a marcar un antes y un después en el tema de eso que me estás preguntando, los límites. Yo no sé dónde están. Porque aquí hay muy poca prensa, es verdad que estamos muy pocos, pero yo creo que estamos lo suficientes como para poder de alguna manera
mostrar la crueldad de como es tal cual. O sea, aquí los medios que estamos no hay una autocensura. Ya hemos visto fotos publicadas tanto en España como en el resto de países anglosajones muertos, ¿no? Son muertos que creíamos que no íbamos a ver. Nosotros tenemos una historia en Mariupol de una niña que murió con 7 años, que es un historión y que ha aparecido en portada de periódicos. La foto más cruel de todo el reportaje, que es la niña muriendo y el padre con las llenas de sangre, una foto tremenda. Y entonces yo ahora mismo me estoy haciendo una serie de preguntas, ¿no? Como es eso de que, bueno, está el periodismo muerto, está realmente el fotoperiodismo muerto. Creo que se vuelve a utilizar el periodismo para hacer una denuncia, y creo que esa denuncia la vamos a seguir viendo, porque aquí creemos que va a haber una masacre, ya la está viendo. Hoy acaban de morir 33 personas en un bombardeo de una zona residencial, ¿no? Ahora mismo no llegamos allí porque la prensa está lejos en este momento en Kiev de los sitios donde están ocurriendo las cosas, y hay lugares donde no hay testigos, pero eso va a pasar aquí. Y yo creo que vamos a poner un poco a prueba dónde están los límites. En este momento esa línea está muy difusa. Yo no te podría decir, porque os aseguro que yo antes de llegar aquí pensaba de una manera y ahora empiezo a pensar de otra. Estamos en un momento muy crucial. Yo creo que hay que demandar al periodismo que se está haciendo aquí que sea un periodismo cruel, porque es que esta guerra está siendo muy cruel. Entonces, yo voy a intentar, con mi fotografía como siempre, intentar llegar al 100% de la población para que también la puedan ver mis hijos. Porque si no la ven mis hijos, no van a saber qué es lo que hago yo. Pero voy a intentar mostrar toda la crudeza. Y yo confío que esta crudeza también se atrevan a publicarla en primera. Pero, repito, es una situación muy excepcional, que no ha ocurrido en el tiempo contemporáneo. Estamos en un momento en el que estamos de alguna manera con cierta ansiedad por saber qué va a pasar, porque si se cumplen los pronósticos puede ser el principio del fin, ¿no? O sea que bueno, que nos tenemos que andar mucho cuidado y medir bien los pasos, pero sobre todo afilar las únicas armas que tenemos aquí, que son nuestras cámaras. Com que amb la càmera has pogut sortir, malgrat tot i malgrat les dificultats del carrer, podem, imagino, veure algunes d'aquestes fotografies que has fet els darrers dies, a veure si ens les pots també mostrar, i veurem també la realitat que sense vosaltres allà nosaltres no coneixeríem, perquè com dius és cruel, però sense les càmeres formaria part també d'una realitat molt més llunyana de la que tenim, no? Mira, no he hecho ninguna criba. ¿Me estáis escuchando? Sí, sí. ¿Me escucháis, no? Sí. Vale. Mira, no he hecho ninguna criba. Yo os voy a enseñar qué ocurrió desde que yo llegué acá, ¿vale? Muy rápidamente. Voy a pasar muy rápidamente alguna de las fotos, porque en realidad son daily lives de los primeros días. Yo llevo aquí casi 4 semanas ya. Me vine 2 semanas y media antes de la guerra, básicamente, o 3. Y cuando llegué, había cierta tensión. Yo nunca imaginé que esto ya se fuera, digamos, en la situación que estamos, no en casa de verdad, ¿no? Entonces, bueno, yo cuando llegué me dediqué un poco a buscar este fue el día de San Valentín, y entonces pues fui a buscar fotos diarias, de vida diaria, de lo que es un San Valentín, pero yo buscando precios, como veis, aquí en la izquierda, y bueno, me metí comprando flores, aquí en un mercado subterráneo que había, y buscando de alguna manera esas imágenes que ayudaran a entender el día de San Valentín en un momento en el que donde esta población se estaba sumergiendo pues, en una incertidumbre, ¿no? Pero todavía no había ninguna sensación de nada en las calles, nada más que de alguna manera un poco de poca gente en los mercados, un poco de aburrimiento. Normalmente estos mercados están así,
ahora ya están todos cerrados, obviamente, y bueno, y buscando de alguna forma estas imágenes de vida diaria que luego van a contrastar con las calles vacías, con la desolación y con todo lo que a continuación vemos, ¿no? Esto es todo tirado en el mismo día. Este grupo de soldados me lo encuentro porque empiezan a hacer ya destacamentos en el norte para tomar posiciones donde han tomado, donde están haciendo las maniobras los rusos. Y bueno, y aquí empiezan ya, este es otro día, que es, aprovecho, pues básicamente una parada militar donde van a conmemorar el fin de la guerra en Afganistán, donde participó también Ucrania. Y bueno, y aprovecho también estas imágenes para intentar contar un poco, pues, estos cadetes, estos soldados jóvenes, que de alguna manera son los que luego van a ir frente, ¿no? Entonces, bueno, es un poco aprovechar estas circunstancias para empezar un poco a ilustrar lo que es el cable, que es una bestia que cada día está pidiendo fotos y no podemos dejar ya no un día, sino un hueco del día sin meter fotos en el cable, ¿no? Entonces, bueno, hay que estar produciendo continuamente y cualquier cosa que ocurra en la ciudad, pues es fundamental, ¿no? Por ejemplo, a mí este tipo de encuentros entre la iglesia aquí a la derecha y los batallones, ¿no?, circulando a la izquierda, que en un momento en el que todavía no hay tensiones, me interesan luego para seguir contando un poco en qué va a terminar todo esto, ¿no? Con esos dos elementos o bueno, está cualquier mercado central en el que haya un poco de ambiente y tal, también es idóneo para tal. Y bueno, ya cuando pues estos momentos de relax, ¿no?, en el que de alguna manera son fotos chorras, pero que de alguna manera nos van a servir para contar lo que se avecina, ¿no?, sin tener ni idea, obviamente, de dónde nos estábamos metiendo, ¿no? Bueno, estas son pues imágenes, ya os digo, yo normalmente voy con un 35 y un 50 como equipo básico, dos cámaras adaptadas y bueno, pues esto ya es otro día. Aquí ya yo me voy al sur del país, a Odessa, donde es un lugar prorruso en el que de alguna manera ahí se espera que haya de alguna manera una invasión por mar, y empiezan los destacamentos de militares también a tomar posiciones y un poco, pues bueno, también cualquier momento, esto es una foto que se hace, cualquier momento me viene bien para contar qué es lo que está pasando. Esto coincide además con la fecha del Día Nacional, en el que la gente celebra un poco el Día de la Bandera, ¿no?, promovido por un anuncio del presidente Zelensky, en el que dice que hay que salir a la calle, ¿no?, a infundir el patriotismo. Y bueno, yo sigo este día contando toda una especie de manifestaciones que está habiendo y bueno, buscando ese colorín de banderas, como veis, contando quiénes son las gentes. Me interesa mucho esos perfiles, ¿no?, que vemos aquí, que queden bien claritos, que queden bien ubicados. En este país se puede volar el dron a voluntad, donde quieras, hacer lo que te dé la gana. Y tuve una experiencia increíble, que es que los fotógrafos no están pisando, o sea, es decir, no van con las manifestaciones, sino van volando los drones y hay clashes, o sea, los drones colisionan en el aire, es algo increíble. O sea, cuando yo estaba haciendo esta foto, había unos 7 o 8 drones volando justamente donde estaba yo. Yo llevaba el más grande de todo, llevaba el Mavic 3, un poco le intentaba asustar pequeño. Bueno, me recordaba un poco a los codazos que damos nosotros en tierra, ¿no? Pues aquí se hace desde el aire, es algo un poco surrealista, la verdad. Pero bueno, se consiguen imágenes diferentes, ¿verdad? Que es, luego este día voy a buscar también un poco de ambiente por los alrededores. Como veis, el tema de la economía es fundamental para un país que empieza a sufrir todos los embates de lo que es un colapso que se avecina, y por lo tanto las imágenes del mercado son fundamentales. Este día había poca gente,
y la gente está esperando que vengan a comprar y por lo tanto, pues bueno, estas imágenes son difíciles de pillar, no creéis que es fácil, porque en estos mercados no quieren fotos. Y de hecho me echaron varias veces la policía, ¿no? Pasa que bueno, ahí te haces un poco el tonto y Barcelona vende bastante y yo siempre lo uso Barcelona y al final un poco como que, bueno, pero me han intentado quitar las tarjetas varias veces. Y bueno, estas son imágenes de pues, lo típico que hacen de vida diaria, que ilustran todo un apartado de economía. Esto sigue siendo la parte del sur de Odessa, donde bueno, son todas imágenes tomadas sin mirar a la cámara, mirando por él de alguna manera casi robada, porque estas personas no quieren que se les haga foto. Bueno, mercados vacíos y luego un poco de ambiente en la playa, que también esto pues, se publica muy bien, buscando de alguna manera entrar en las galerías de la semana o del día, con estas imágenes que de alguna manera pues, bueno, pues se dejan ver, ¿no? O sea, no son... Y de repente una boda, ¿no? Que también te da a mí medio también un poco para entrevistar a estas personas que se casan en medio de lo que se avecina, que ya empieza que un poco a haber un poquito de tensión, ¿eh? O sea que esta foto también me vino bien. Y bueno, me fui también un poco a ver el tema de la costa, por donde se supone que va a haber la invasión. Esto es una antigua fortaleza, o sea que mostrar también un poco todo esto es interesante porque, bueno, este castillo ha sido invadido en 15 ocasiones, desde los fenicios o desde, no sé, y de alguna manera pues se supone que va a haber otra invasión, ¿no? Entonces, bueno, este tipo de imágenes me ayuda también un poco a tal que son recursos, ¿eh? No vayáis a creer, o sea, que estos son recursos, que es que no hay nada, tienes que tirar un poco de la imaginación casi, ¿no? Entonces, es un poco lo del tema del cable, que os digo, el cable requiere que estemos echando fotos, o sea, estemos poniendo fotos en el cable continuamente. Esto es un zoológico, también un poco ya sin gente, donde están esos escenarios ahí detrás, que también me interesan un poco a nivel visual. Y bueno, y paso un poco aquí los últimos rayos de luz, luego está al día siguiente otra boda. Aquí hay una manifestación en Odessa bastante importante, donde yo aprovecho también de alguna manera para empezar un poco a contar pues parte de lo que es la sociedad para visibilizar quiénes son. O sea, es importante, yo por lo menos intento siempre destacar un personaje en mis fotos, ¿no? Más que varios, que son los que de alguna manera me dan pie a entender cómo este que se está tomando la copa mientras está la manifestación por atrás, destacar esos perfiles de los personajes que de alguna manera pues caracterizan las diferentes partes de lo que es una sociedad. Este momento pues, dio un poquito de juego porque, bueno, pues porque hay personajes como este que siempre los hay en todos los sitios y que lo saben bien. Un poco, bueno, parece un carnaval, pero bueno, ya era algo serio, ¿verdad? Y bueno, más bodas que te vas encontrando, al dron que le vuelves a sobrevolar y encuentras esta imagen otra vez. Estas imágenes se publicaron bien también porque esto es economía en un puerto, uno de los puertos más importantes de la zona, y buscar un poco esa actividad. Y ya después de ahí, pues ya subí a Kiev, y aquí este es el primer funeral de varios soldados muertos en el este, donde empezamos un poco a contar lo que es eso. Pues este es mi primer contacto ya con lo que es el conflicto en sí, es el primer elemento, pues es un funeral de dos capitanes del ejército ucraniano que mueren en combates con el ejército ruso en el Donbass, ¿no? Que es la zona del este. Y bueno, aquí hay un montón de fotógrafos intentando buscar varios ángulos. Es difícil porque no te puedes mover, pero bueno, aquí pues lo tira un poco de profesión y te intenta sacar el máximo rendimiento a lo que es un momento en el que dura poco, te puedes mover poco, ¿no?
y tienes que sacar todo, tienes que sacar todo un rendimiento y un jugo a ese momentito que es un funeral. Bueno, pues aquí acaba el funeral y luego hay otro rey de militar que también me viene bien para intentar ver qué es que obtengo. Esta imagen también se publicó bien, son las primeras imágenes del contacto entre los muertos y los militares ya en Kiev. Y bueno, y sigo haciendo calle, a medida que voy por la calle, a ver que me encuentro algo, pues pim pam, ¿no? En el metro, bueno, pues un poco intentar seguir contando qué es lo que está pasando en la ciudad. Estas imágenes actualmente ya no existen, porque los metros están vacíos, llenos de gente durmiendo. Bueno, esta es la embajada rusa que tuve que ir a hacer algo, también un poco más de daily life. Y esta es la primera foto que hago cuando comienza la guerra, ¿no? Digamos la invasión. Esta es la primera foto que yo me levanto a las 5 de la mañana y lo primero que se me ocurre es sobrevolar con el dron la ciudad. Tomar esta imagen y esperando a ver si hay algún bombardeo cerca o algo así. No veo nada y bueno, paso estas fotos como las primeras fotos de una vez que se anuncia que casi la guerra ha comenzado, ¿no? Son fotos chorradas, son chorradas de fotos, pero es lo único que uno puede hacer, o sea, lo más rápido, ¿no? Es acceder a, digamos, a algo que te vaya a funcionar y que no tengas que empezar a dar vuelta como un pato mareado, sino que te subas ahí arriba con el dron y pim pam y tengas las fotos, se envíe rápido porque ya están pidiendo fotos, ¿no? Entonces, de aquí me voy a los subterráneos y empiezo un poco a ver que ya hay estrés. Es estrés de gente que no sabe dónde ir, y hay movimiento de gente con maletas. Ya el transporte público ya no funciona, no hay taxis. Vuelvo aquí a volar el dron y me doy cuenta de que hay un éxodo masivo en una de las avenidas principales de Kiev. Y me viene muy bien, ¿no? El dron siempre es un elemento de gran ayuda, ¿no?, para este tipo de cosas. Y estas fotos pues empiezan a publicar ya un poco, pues eso, como el éxodo. Las gasolineras, se acaba la gasolina al cuarto día, actualmente no tenemos gasolina, se paga carísima y además actualmente ya hay coches despatados porque la gasolina no hay en Kiev. Bueno, el primer ataque de misil ya en el centro de Kiev y bueno, un poco pues también lo que pasa alrededor, gente ya sin agua, comprando en fuentes o en establecimientos. Aquí me voy a la estación central, que también siempre es un punto donde realmente hay que acudir cuando hay un éxodo de gente, ¿no? O sea, la estación de trenes y la estación de autobuses. Y bueno, me encuentro este tipo de escenas que ya empiezan un poco a hablar por sí mismo sobre un desespero de la gente y una angustia, ¿no? Porque sobre todo es miedo y el no saber dónde ir, simplemente el hecho de casi de huir. Es la estación de autobuses donde tuve problemas porque la gente aquí no quiere fotos, son todas fotos robadas. Están muy nerviosos. Aquí hay un problema, tenemos algún problema con varios, porque no quieren imágenes y quieren quitar tarjetas. Bueno, pero bueno, consigo de alguna manera estas imágenes que empiezan a contar un poco también la pelea por montar en los autobuses. Esta familia, ella se lleva al hijo y él se queda a luchar y empiezan a verse estas primeras imágenes en el que él le entrega su hijo a ella y él se marcha casi, bueno, en una despedida muy fría por el producto del miedo que hay de no saber qué es lo que va a pasar. Y bueno, sigo aquí un poco en la estación de autobuses, busco de alguna manera esa imagen que me dé lo que llaman, bueno, esos más vulnerables, ¿no? Las mujeres y los niños, que son los que de alguna manera son la parte más, digamos, son las grandes víctimas, ¿no? Aquí. Y bueno, esto es todo pim pam.
haciendo una serie de subterráneos también a ver qué tal, imágenes como esta. Esta gente ya vive en el subterráneo todo este tiempo, ya se han marchado, pero desde hace ya 5 o 6 días ya vive. Y es donde la gente busca de alguna manera cobijo. Y bueno, a mí siempre me llama mucho la atención, o sea, lo que la gente salva, ¿no? Ellos han salvado sus instrumentos porque es una familia de músicos. Y si todos, la gran mayoría de familias tienen perros o gatos o tal, y ahí están. Estos son los primeros días de refugio en el metro. Igualmente están bastante petados, aunque sí es verdad que la gente está marchándose, básicamente. O sea, la ciudad se está quedando muy vacía. Y esta gente pues han pasado ya varias noches ahí, como digo. Es duro, porque aquí hace frío y hay corrientes de estas increíbles de aire y se hace una estancia muy desagradable. Y esta mañana, al siguiente día, ya esto de mañana, pues hubo un ataque a un edificio residencial donde hubo varios heridos y me acerqué a echar un vistazo. Estaba media hora de coche. Y bueno, llegas ahí, intentas hacer un poco lo que puedes, también con impedimentos de tal, y me encuentro esta mujer que está ahí reaccionando un poco cerca de su casa y está muy afectada. Y bueno, me consigo hacer estas imágenes que de alguna manera me sirven para contar las primeras imágenes de verdad de lo que es el drama de la guerra. Y bueno, de repente suenan los antiaéreos, a las sirenas, y salimos corriendo porque se prevé otro ataque y bueno, y es un buen momento para saber dónde huye la gente, dónde se mete la gente, así que los sigo corriendo y me encuentro esto. O sea, me encuentro que en un subterráneo de 2 plantas hacia abajo, pues la gente vive allá, vive así tal cual. Y bueno, o sea, pues nada, poco ahí no te puedes mover mucho porque está muy lleno, y entonces es buscar ahí un huequito para poder hacer alguna imagen que refleje todo esto que están aquí. Bueno, estos que se llevan todo el día y toda la noche metidos acá. Bueno, vuelvo allá, intento hacer algo más, y cuando vuelvo me encuentro con esto, que son ya un poco la primera línea de frente de Kiev, en un puente tomado, donde hay un tiroteo, empieza a haber un tiroteo cruzado desde el otro sitio. Hay un repliegue de los soldados ucranianos porque reciben una respuesta de fuego bestial desde el otro sitio, y ya pues las tropas rusas parece que están ahí ya muy cerca, varios kilómetros. Y entonces, bueno, se refugian aquí y nosotros nos quedamos ahí un poco en medio. Fue un momento difícil porque no esperábamos esto. Íbamos con un coche, todavía casi no nos habíamos puesto el chaleco antibalas. Y bueno, estábamos ahí un poco en medio de casi una refriega, ¿no? Y bueno, desde el coche ya nos vamos corriendo y atino a tomar estas imágenes, pero que hay un momento de tensión que no, quizás mejor no se aprecia mucho en las fotos, pero sí hay un, aquí vuela, hay fuego, o sea, se escuchan tiroteos y no se sabe por dónde viene, que es un poco lo más difícil, lo más delicado en este tipo de situaciones, que no sabes. Aquí hay un soldado herido, veis esta parte de la sangre que tiene, donde está sentado, que tiene un tiro en la pierna, y está tomando refugio ahí. Y bueno, y esto es tomando posiciones cuando ya nos estamos yendo. Y cuando nos vamos, pues sigue el fuego cruzado y vuelvo a entrar una vez más en los subterráneos para intentar hacer alguna cosilla más. Y bueno, y tomo estas fotos, siempre intentando tomar los nombres de la peña que fotografío, y hay veces que lo consigo y veces que no. Este ya el siguiente día, ya la ciudad tiene una barricada en cada calle. Me interesa de alguna manera
digamos, este escenario occidental, ¿no? De los anuncios normales de perros, de gente, de rollos de, bueno, de publicidad, ¿no? De vida normal, con la gente civil que acaba de recibir un arma y que está empezando a defender la ciudad, ¿no? Este es un civil que nunca ha luchado anteriormente y como este nos vamos a encontrar un montón. Entonces aquí se pueden hacer todavía los checkpoints, pero luego posteriormente a esto ya no es imposible. Y aquí me voy a un lugar donde también ha habido otra explosión, muy cerquita donde estábamos. Y bueno, intento también un poco documentar esto. Los checkpoints, siempre repito, hay mucha tensión. Y de repente hay dos coches de policía que explotan, nadie nos cuenta qué ha pasado, pero hay momentos de tensión muy bestias en los que hay gente que se pone en paralelos. Y bueno, aprovecho ahí para tomar algunas fotos importantes en el coche y nos vamos a hacer algo más de antiaéreos y al día siguiente ya nos encontramos la ciudad cada vez más difícil de circular porque hay mucho checkpoint y gente asustada. Esto es en un momento en el que las sirenas están empezando a anunciar los ataques y ya hay gente armada por todas partes. He decidido ir a este hospital, donde es un hospital de oncología, y justamente cuando estoy allí hay suenan las sirenas y tienen que sacar a los niños de la tercera planta del hospital de oncología a los operarios, ¿no? Y entonces acompaño a este chiquitín y me encuentro un poco estas escenas de gente enferma que... Sí. Espera't, que ara encens ara? Sí? Va. No, perquè també jo crec que la Cèlia, el Jordi i la Mireia, que també t'han escoltat atentament, i jo crec que potser ells també tenen alguna pregunta per traslladar-te, perquè al final el que ha quedat demostrat amb totes aquestes imatges que hem anat veient, al final la feina que fem els periodistes és explicar la realitat, no? Un moment que probablement cada cop es llegeix menys, però es fan més fotografies, no tothom sap fer la fotografia en el moment adequat per explicar una història, no? I per tant la vostra feina és més important que mai, no? Tenir referents a l'hora d'explicar la realitat. No sé si vosaltres li voleu llançar alguna pregunta en concret o si tu també, Emilio, vols afegir alguna cosa en aquest sentit, també els donarem la paraula amb ells perquè també puguin, no?, participar en aquest debat de com és explicar realitat en un món, una societat canviant, a vegades molt poc reflexiva, però que necessita, com tu deies, bé, la imatge per explicar realitats tan cruels com aquesta. No sé si vols afegir alguna cosa més i també els trasllado la paraula amb ells. Ara potser l'hem perdut. Sí, em sents? No. Doncs, si us sembla, també Sara, Jordi i Mireia, com dèiem ara, jo voldria agafar una frase d'una referent, que jo crec que ho és per tots vosaltres, que és la Pilar Marí, també. Ella diu que el fotoperiodisme no és la realitat pura i dura, sinó que és el que tu vols explicar sobre una cosa que està passant, no? Al final, ell també ho deia, l'Emilio, surts amb la càmera i vols explicar aquesta realitat des del teu objectiu, no? És així? És a dir, el fotoperiodisme no deixa de ser una interpretació també personal d'allò que està passant? Qui vol començar? Mireia, Jordi, Cèlia? Sí, si voleu. Haig aquest, ja està. Ja està, ja està. Bé, bona tarda. Que difícil parlar després de veure aquesta atrocitat i quina classe magistral de fotoperiodisme que ens acaba de fer l'Emilio. Et saludo, Emilio, des d'aquí i molts ànims i molta força per tot el que esteu veient. I en referència a la qüestió, bé, jo crec que el periodisme, el fotoperiodisme, no és objectiu, no? I a partir d'aquí sempre tens una intenció. Llavors, abans que estàvem parlant dels límits, jo sempre penso, bueno, molts anys m'he anat col·locant, perquè quan comences al final, no, estàs més pendent de conèixer la professió i tal, i llavors et vas col·locant una mica. Jo crec que els límits
Sobretot hi ha els límits personals i els límits col·lectius, i els dos estan estretament lligats a la moral col·lectiva que hi ha en un context determinat, en un moment determinat, i a la moral pròpia que puguis tenir tu mateix. I aquí vas ballant una mica. No sé què voleu. I aquí respecte a l'objectivitat, no sé si opineu el mateix, els companys, si creieu que el fotoperiodisme és objectiu o no, o si es pot ser objectiu. Sí, sí. Jo crec que, seguint el que diu la Cèlia, és molt difícil, per no dir impossible, que siguem objectius amb la nostra feina, perquè no som objectes, som subjectes. No? De la mateixa manera que un periodista, nosaltres fem periodisme gràfic, fotoperiodisme, no? Perquè de vegades es pot tenir la sensació que una imatge no menteix. Si tu agafes 10 fotoperiodistes, els poses en un mateix acte, tindràs 10 fotos diferents. Tindràs 10 fotos diferents perquè cada fotoperiodista té un punt de vista particular. I el mateix passarà si agafes 10 cròniques escrites. No? És a dir, la imatge la percep la persona, és a dir, l'escena, evidentment, però qui la fa és la persona que apreta el botó. No? I aquesta persona que apreta el botó, segons el seu criteri, segons la seva escala de valors, segons el seu estat d'ànim, segons el que vulgui transmetre, farà una fotografia o farà una altra. Per tant, en aquest sentit, ja sigui el periodisme com el fotoperiodisme, jo no crec que pugui ser objectiu. Per això que m'ha explicat, a veure si el mòbil el podem parar, sisplau. Gràcies. Perquè som subjectes, no? I moltes vegades, i aquí entraria en un altre debat, fins a quin punt de vista, fins a quin punt pot ser neutral, no? Una situació com la que ens està retratant l'Emilio de manera magistral, jo no crec que es pugui ser neutral davant de la barbaritat que representa l'atac i l'assassinat de civils de forma indiscriminada, no? La neutralitat per mi no té lloc, no? Què crec que ha de ser en el periodisme o en el fotoperiodisme? Doncs ha de ser honest, no? Ha de ser honest, ha de ser veraç i ha de respectar l'entorn on es treballa i pretén comunicar allò que vol explicar. Diga. Això funciona? Sí, jo crec que... Sí, ho sentiu. No, bueno, jo m'afegeixo al que han dit, m'afegeixo a que em costa arrencar perquè realment m'ha impressionat tot el que ha explicat l'Emilio, perquè a més el coneixem i perquè patim per ell i ja està. Vull dir que m'ha impactat veure'l bueno, i que em costa una mica començar. Però a part de... O sigui, jo penso també que a part del que tu vols transmetre, com ha dit el Jordi, al final totes les persones, encara que no vulguem, tenim uns perjudicis ja creats, no?, per determinats temes o situacions, que molts cops no en som ni conscients, no? O sigui que s'ha de fer un treball molt, molt personal per quan afrontes un tema, primer també veure quins són els teus perjudicis, no? Des d'on estàs mirant el tema, perquè per posar un exemple molt, molt fàcil, no? Tu pots dir, mira, vull anar a fotografiar la perifèria, no?, de Barcelona, no? I te'n vas a la perifèria on tu creus que és la perifèria. I si preguntes a la gent d'allà, doncs ells potser no se senten que estan a la perifèria, no? Potser ells se senten que estan en un barri que és... Bueno, no ho sé. I és com un exemple de que això, de que a vegades és molt important trepitjar el terreny, parlar amb la gent i intentar entendre al màxim no només el que tu penses, sinó el que la gent d'allà també està vivint. Ara quan veiem totes les imatges... Ara em sentiu? Quan veiem totes les imatges de l'Emilio, veies que més enllà de les fotografies, algunes d'aquestes tenen un valor documental brutal i no han passat ni un mes que s'han fet aquestes fotografies, no? Llavors, jo també hi ha una pregunta que a vegades els periodistes també ens la fem a l'hora de fer determinades feines, és... Hi ha fotografies que s'han de fer, malgrat que siguin molt compromeses, encara que fins i tot no les acabis publicant, perquè tindran un valor documental que en aquell, potser en aquell moment ni tu mateix n'ets conscient. És a dir, de vegades feu clic pensant que potser ja no ho acabareu publicant, però que evidentment s'ha de tenir. I m'imagino que això també porta una altra pregunta. A veure, no és... Hi ha fotografies que quan heu arribat a casa heu vist
que pel que sigui, potser fins i tot hi havia un component personal, no acabaríeu publicant i que era millor no publicar-les? Ara ho has dit tu, quan arribes a casa, perquè en el moment que estàs fotografiant tampoc et plantes tantes coses, de dir, veus el que està passant i l'acció i estàs treballant i fotografia. A mi personalment sí que m'ha passat a vegades d'arribar a casa, llavors el fred de dir, ostres, doncs, tenir dubtes sobre una imatge, llavors, sobretot a vegades quan depèn de com s'han desenvolupat els fets al final. Llavors hi ha una imatge en una acció concreta que pren més importància o menys importància aquella acció en resultat de com ha anat el conjunt tota la jornada, diguem, si ha estat una, no sé, una manifestació o tampoc vull posar gaires exemples, però jo crec que el conjunt de l'acció determina bastant la postproducció, l'edició de després, en el meu cas. Però de fer la foto, sí, la faig. Ara he recordat, veient algunes fotos de l'Emilio, que per cert no n'hi havia cap de dolent, que he quedat espaterrat de veure la feina que he fet en pocs dies. Una frase que em va dir un fotògraf que treballa en premsa comarcal, que treballava, perquè ja era jubilat, en Ramon Ferrandis, quan va cobrir l'accident de tren de les Franqueses l'any 79, em sembla que sí. Us podeu imaginar que representa un accident de tren, va fotografiar coses inimaginables i ell va fotografiar aquelles fotografies que no ha publicat mai. I a mi em va dir, la foto sempre l'has de fer, sempre. I si no, pensa que si amb els ulls d'ara, per exemple, no, jutgessin el fet de fotografiar els Sants Extermini d'Auschwitz. No? Si aquelles fotos no s'haguessin fet, probablement no haguéssim pogut demostrar al món què va passar als camps d'extermini. Per tant, el valor fonamental de la imatge de vegades pren valor, evidentment, no? Com deies, amb els anys, i a més pot explicar fets que d'una altra manera seria molt difícil, no? I l'impacte que té un frame, no? Una fotografia, una gràfica, és un llenguatge moltes vegades que és universal, no? No cal dir-ho, és doncs una foto i et transmet ràpidament el que hi ha. Per tant, desviant una mica el que deia la Cèlia, que també m'hi he trobat, no? I que també tinc fotos a la nevera i que també tinc fotos que no he publicat mai per mil motius, jo crec que la foto sempre s'ha de fer, sempre i quan, evidentment, aquesta imatge no perturbi o no es posi enmig d'una acció forma irreparable, no? Perquè aquest és un altre tema, no? La foto s'ha de fer, però sense intervenir. Mireia. Bueno, jo també, bueno, és que al final una mica penso igual, no? Després et deixarem parlar la primera. No, però jo sí que m'he trobat en alguna situació, potser, que no he sigut capaç de fer alguna foto, val? Tot i que sí que penso com el Jordi, no? Que en general s'ha de poder fer tot, potser com a document està molt bé, però a vegades hi ha moltes maneres de fer una foto, no? I potser també aquí per explicar la mateixa cosa doncs pot ser molt explícit o menys explícit, no? Que també s'hauria de saber diferenciar. No sé si l'Emilio també vol afegir alguna cosa en aquest sentit, perquè com dèiem, a vegades la fotografia no és la fotografia del moment, sinó el valor documental que tindrà al cap d'uns anys, o fins i tot en aquest cas al cap d'uns dies. L'Emilio. Ens sent? No, Jordi, anaves a dir alguna cosa, no? Ara la Mireia m'ha fet pensar... Ara parlo. Això són coses que... No, o sea, a ver, por lo que he entendido que me está poniendo Judith, porque no entiendo, hay mucho eco, no oigo bien, lo del tema de, bueno, si se tienen que hacer las fotos o no, bueno, si se dejan, ¿no? O sea, es que, claro, es que hay muchos escenarios.
sea, la foto siempre hay que hacerse, claro, como ya veremos si se pasa o no, ¿no? Ahora está muy de moda eso de pixelar, ¿no? Bueno, yo lo de pixelar no lo compro, o sea, es decir, no, o se publica o no se publica. Hay periódicos que han publicado la foto de la niña muerta, una niña de 7 años, y le han pixelado la cara. Bueno, no sé, yo no creo que... En fin, a mí no me gustaría que me pixelaran una foto, pero que sí, que yo creo que de alguna manera que depende del escenario, pues, mira, no podemos enfocar nuestra visión a un ámbito local, ¿no? O sea, estamos, creo que hay que hacer un poco, o sea, como por lo menos los que trabajamos en agencias, que hoy trabajas aquí, trabajas allá, entonces ahí donde conviene arreglar, tienes que de alguna manera, más que decidir si tomas la imagen o no, es si te la dejan tomar, o sea, tienes que, bueno, pero bueno, sí que los límites, hay veces que, por lo menos yo desde acá, os digo que no se lo pone fotógrafo, sino que te lo están poniendo las situaciones, o sea, los límites nos lo están poniendo los que manejan el cotarro, y los que nos dejan o no nos dejan hacer fotos en el fondo, ¿no? Y yo creo que el mérito y la habilidad del fotógrafo está en saber saltarse esas normas y volver a casa o a tu ordenador con un trabajo para poder enviar al periódico o a la agencia. Fent referència a això que comenta l'Emili, de vegades es pensa que els periodistes o els fotoperiodistes són persones fredes, no? Perquè al final sempre d'alguna manera intentes distanciar-te d'allò que estàs explicant per poder-ho fer, no? Per poder retratar aquella realitat. Com ho viviu? Perquè clar, sentint ara l'Emili, però vosaltres també heu retratat, per exemple, els darrers dos anys, imatges de l'inici de la pandèmia que feien estar ahir. Jo recordo imatges vostres, per exemple, concretament del Jordi, d'un enterrament a Collserola, que allò era impossible que no, en algun moment les mans no tremolessin. La imatge és una família, tres persones esperant el pare mort i que no els deixaven entrar al cementiri tots plegats, que sabien gairebé escollir qui d'aquests tres fills entrava al cementiri. No? Per tant, que estàs fotografiant una realitat però que alhora és molt difícil que te n'estiguis distanciant, no? Com ho viviu o com ho intenteu gestionar? Perquè al final, jo sempre dic que quan fas la feina estableixes la distància, però quan arribes a casa hi ha una sèrie d'emocions que s'han d'acabar gestionant, no? Comença tu, exacte. Bueno, no, jo penso que quan tens la càmera funciona molt bé com a pantalla per allunyar-te del que estàs veient. I perquè ho vius diferent i per mi personalment pot més no, la necessitat que tinc en documentar aquest fet que està passant que qualsevol altra cosa. No et diré que després, com tu has dit, quan arribes a casa pateixis, ploris i hagis d'anar al psicòleg després. Ara m'ha vingut al cap en relació a la pregunta d'abans i la Lara. Una foto que vaig fer, que va ser amb l'atemptat de Rambla, precisament, que vaig anar al quart Pere Tams, allà al Rambla mateix, i vaig entrar ja amb la càmera penjada al coll perquè no volia penjar a l'espatlla, és a dir, no volia incomodar, i quan vaig entrar vaig veure tal escenes de dolor que vaig ser incapaç de fer la foto. Segurament, si hagués tingut un altre moment, potser hagués fet la foto. No vaig poder. No? És de les poques vegades que la foto no l'he pogut fer. No? He fet fotos amb negatius als ulls i n'he fet de situacions molt, molt bèsties de manera més escèptica possible. Per això que et diu la Mireia, eh? Perquè de vegades la foto en la pantalla és una cosa molt absurda, et permet tenir la distància emocional suficient com per poder treballar. També depèn molt de com estiguis tu, del moment, de com aquella situació te la notis propera o no, depèn de mil circumstàncies, no? Però si cal la nostra feina és treballar en tot tipus de situacions. No? De la mateixa manera que un metge no? ha d'atendre situacions límit, nosaltres som els que posem els ulls en algunes situacions. Sí, i situacions que normalment són
dolentes, negatives, no? O sigui, que no són positives i això a nivell personal se'n va acumulant al llarg dels anys, no? També. Bé, jo crec que nosaltres no som els protagonismes, és a dir, nosaltres quan estem en una situació hem escollit estar allà. Per tant, a partir d'aquí és responsabilitat teva com et gestiones, però sobretot sempre t'has de quedar en un segon pla i com deia la Mireia, si quan arribes a casa, si després plores i a vegades o estàs trista o estàs malament o incòmode o ets una setmana durant uns dies estàs molt cínica i no saps ni per què. I a vegades és un cúmul de situacions que se'n van repetint. És evident, som persones i ens indignem i patim, però repeteixo, nosaltres triem estar allà. I les persones aquí fotografiant no ho han escollit, per tant, crec que ens hem de mantenir molt en un segon pla el que sentim i com pensem. Escoltant-nos ara hi ha una cosa que d'alguna manera m'ha sorgit ara, no? Que al final és la fotografia reflexió, és a dir, si només dispareu i no penses allò que estàs fent, difícilment aconseguiríeu algunes de les fotografies que heu fet, no? Perquè quan heu amb la càmera teniu moltes altres coses, és a dir, el vostre objectiu mira més enllà d'aquell punt concret, no? Sempre són 360 graus. Reflexioneu també a l'hora de fer les fotografies? Durant. No entenc la pregunta bé del tot. És a dir, quan tu pots actuar de forma molt mecànica i anar fent una fotografia en un moment determinat, però llavors probablement no aconseguiries l'objectiu a l'hora d'explicar una història. És a dir, hi ha una reflexió també, una manera diferent d'enfocar allò. Aquí hi ha la professió, perquè una cosa és tirar fotos i l'altra és fer-les, i nosaltres fem... Yo intento ser muy crítico con todo esto, porque ahora hay así como una especie de no sé qué mantra, no sé qué historias sobre el tema de los periodistas o fotoperiodistas, ¿no? Y los traumas y todo este tipo de cosas. Pues digo, o sea, el que tenga traumas que no se dedique a esto, o sea, el que tenga problemas de no saber hacer el clic y llegar a su casa y soltar un poco lastre, mejor que se dedique a otra cosa, ¿no? O sea, es que luego hay un poco como que el rollo del periodismo y todos aquellos que van un poco del cuento de los efectos postraumáticos, ¿no? Que tiene este trabajo. Y yo creo que el periodista no debe ser noticia, el periodista debe informar sobre lo que cuenta, ¿no? Luego cuéntale a tus sobrinos o a quien quieras los problemas que puedas tener de gestionar las cosas que estás viendo, ¿no? Yo creo que un poco se magnifica todo eso de alguna manera con una especie de algo que algunas personas se han inventado, que yo los veo por aquí también, que son la noticia ellos en lugar de estar contando la noticia que tienen que contar, ¿no? Y esto es una cosa que yo creo que hay que criticarla para dignificar la profesión, ¿no? Es decir, no se le pregunta, por ejemplo, al policía, ni se le pregunta al médico forense, ni se le pregunta al anestesista, ni se le pregunta a ninguno de estos, pero en cambio, bueno, pues hay muchos periodistas, muchos fotoperiodistas que de alguna manera van traumatizados por ello. Yo creo que, o sea, hay una fórmula que es el saber desconectar. O sea, que las historias son nuestras durante el momento que las estamos haciendo. Luego yo creo que hay que saber hacer el clic e irte a la cama e intentar decir, bueno, vamos a por la otra historia, haciendo un reseteo. Y el reseteo hay que saber hacerlo bien, porque si no lo sabes hacer bien, es mejor que busques otra profesión. Porque al final, si no, terminas hecho un traumatizado. O sea, y yo no creo que esta profesión quiera periodistas traumatizados. Entonces, bueno, de alguna manera, o sea, yo siempre tengo un poco la misma crítica, ¿no? O sea, yo he sufrido muchas situaciones de estrés en esta historia, pues en esta profesión, y bueno, yo intento ir reseteado a la siguiente. O sea, es decir, luego hay cuestiones físicas que te acompañan para toda la vida, pero que lo que te quiero decir es que el momento en el que yo empiece a arrastrar situaciones de estrés de una historia a otra, tengo que dejar de hacer este trabajo. Porque entonces uno no va reseteado y va acumulándose historias que no son sus historias, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que un poco la cosa va por ahí, no sé.
No sé si voleu afegir alguna cosa en aquest sentit. Digue-li. Sí. No, jo estic bastant d'acord amb el que diu l'Emilio i penso que les xarxes socials estan agreujant molt això, no? De que hi ha molts periodistes que es van fent selfies i explicant tots els problemes que tenen ells, i a mi penso que també em molesta i que s'ha de dignificar la professió, com en diu. I l'altre és que jo no he viscut el que ha viscut l'Emilio. Jo no he estat a cap conflicte, no he perdut cap cama, no, vull dir que no tinc la mateixa experiència. Jo puc parlar de manifestacions i de gent sense papers que viu als carrers, no? Que també és molt diferent. I també quan m'ha afectat molt potser també és quan he fet reportatges llargs amb els que acabes implicant-te i coneixent molt a les persones que fotografies, no? Llavors sí que m'ha afectat més. El dia a dia, pues, igual això, vull dir, de les manis no torno plorant normalment a casa. No? Tengo que despedirme, lo siento de verdad. Tío, Mireia, ¿dónde te veo? Jordi. Ah, ¿eh? Esteu a pensar i que podeu dir adéu perquè veig que no us ha vist la cara. Un placer, us mando un montón de besos, tío. Gràcies, oye, moltes gràcies i cuida't molt. Me hubiera gustado enrollarme tanto y poder tener más tiempo, pero bueno. En otra ocasión, ¿vale? Gracias. Gracias. Y un aplaudimiento si quieres dar. Ara que em fieu aquesta reflexió, hi ha una cosa que és una pregunta que és molt difícil de respondre i que potser vosaltres mateixos no sabreu respondre, però potser podem apuntar algunes coses en aquest sentit. Tu abans, quan has començat, Jordi, deies que un fotoperiodista ha de ser bàsicament honest. És a dir, quins són els elements que expliquen que és un bon fotoperiodista? Perquè hi ha una altra cosa que crec que d'alguna manera heu dit sense dir-ho, és la discreció. Honest i discret serien les dues paraules que d'alguna manera definirien el bon fotoperiodista? Bueno, jo per mi també és superimportant el respecte cap a les persones que estàs fotografiant, que sempre són persones, i a vegades no es veu aquest respecte, no? Que es pensa més en un mateix que en el que estàs intentant visibilitzar. Anava a fer-hi respecte. És que no, jo crec que això és honestedat, discreció, sobretot respecte. No cal afegir res més. Esteu tan compenetrats tots plegats que és difícil trobar els matisos, però a veure si ens acabem trobant. Perquè hi ha una altra cosa que heu anat dient tots i que jo crec que l'Emilio també ha posat en evidència quan ha dit si s'ha de fixar una determinada cara, que és com es pot fer la feina el més curosa possible quan es retracta també la intimitat d'algú, perquè al final moltes de les instantànies que hem vist de l'Emilio i de les que feu vosaltres cada dia esteu explicant realitats molt personals, no? Com es troba l'equilibri per al final mostrar aquella realitat sense afectar directament a la seva pròpia intimitat? No és fàcil, eh? Això ho crea una contradicció constant, cada vegada, cada dia. Jo crec que agafant una mica el fil del que deia l'Emilio, eh? La foto que has de fer artilugis per publicar-la, no. No anem a tapar cas. Jo crec que part de l'ofici precisament és tenir la traça, tenir l'habilitat i tenir els recursos com per poder fotografiar una escena agafant els elements necessaris i obviant aquells que creus que poden generar conflicte o certa violència per part de l'espectador, no? I això no és gens fàcil. Aquí es veu, doncs, la traça, l'experiència, els anys, no? Moltes vegades tu ja veus, quan estàs en una situació molt complexa, tu ja veus aquella persona que estàs fotografiant si t'està donant la manera del vistiplau per ser allà o no. Hi ha vegades que la foto l'has de fer, no? Abans parlava, quan vaig entrar al Pere Camps. Aquella foto jo la podia fer d'una altra manera. Què vaig fer? Vaig entrar, vaig veure el quadre que hi havia, vaig veure gent plorant, gent amb sang, i vaig veure que jo allà no havia de fer la foto. Vaig sortir i em vaig fer una altra, diferent, per il·lustrar el mateix d'una manera diferent, no? Però hi ha moltes vegades que aquesta complicitat que estableixes amb aquest entorn que tu estàs fotografiant ja et dona el vistiplau per fer-ho, no? I moltes vegades és un llenguatge no verbal molt difícil d'explicar. Però
això insisteixo, t'ho dona la professió, els anys. Entendre aquests matisos, que a vegades són com informacions tàcites que es creen en els espais quan passen coses, te'n dones compte. I sobretot, jo tot el que he anat percebent amb els anys, no sé si estareu d'acord, que quan et trobes en situacions hi ha alguna persona doncs, que crida més l'atenció, que és molt gràfica i tal, però és que igual aquella persona pues, té un punt d'ida, no em surt en català, no? Bueno. Sí, de narcisista o que va fer un espectacle que realment no porta massa al moment. Llavors, és a dir, hi ha moments que veus que hi ha persones que fins i tot s'han fotografiades perquè no saps si acaben de ser conscients potser de la situació que estan originant o... Però insisteixo molt en el de la professió perquè és que és així, això t'ho donen els anys i cada moment és diferent. Jo només afegiria que aquí també al final no deixa de ser el respecte cap a que tu estàs fotografiant i superimportant de no revictimitzar les víctimes, no? que de vegades passa. Deixeu-me que ens hem parlat, pel context i obligui, hem parlat de fotografies en el mig d'un conflicte, hem parlat d'altres fotografies de realitats com poden ser els migrants que vosaltres heu fotografiat molt bé, però ara fotografies del dia a dia, si voleu dir, no sé, les costumistes, i aquestes també expliquen la realitat, i aquestes probablement no tenen tants elements de dificultat a l'hora de fer-les, però són igual d'importants per documentar el present. Aquestes tenen el mateix valor, no? Però a vegades passen desapercebudes, és a dir, per exemple, la feina que fas el Jordi a la Mira o la Cèlia al diari Ara cada dia són imatges, no vull dir utilitzar la paraula costumistes, però sí, no? D'actualitat, que també necessitem per explicar la realitat, que no tenen tantes dificultats, perquè al final un treball que pot fer la Mireia durant mesos té una dificultat afegida que no fer la fotografia d'una manifestació, no? Però aquestes les necessitem i també expliquen la realitat d'una manera diferent de la fotografia que fa una altra persona amb el mòbil. Com donar-los valor també a aquestes fotografies? Perquè sense la vostra mirada i el vostre clic hi ha realitats que s'esfumarien molt més ràpid. Jo no sé si coincideu, però a mi aquest tipus de fotografia de vegades el que em costa més, no? Perquè un tema que no acostumes a fer o que és llaminer, que tens ganes de fer, no? El que sigui, arribes amb els ulls frescos, no? I arribes amb una mirada verge en aquest sentit. I llavors ho vols captar tot i ho pots captar tot d'una manera molt més fàcil. Quan tu has de fotografiar un tema que el tens molt viciat o que el coneixes molt o que el tens tan avasat, no? Que forma part del teu dia a dia, costa molt més perquè costa molt trobar-li l'originalitat, costa trobar-li un punt de vista en el qual fugir dels propis prejudicis o de la pròpia manera de fer. No? A mi, personalment, em costa molt més fotografiar l'entorn molt més immediat que no pas allò nou, diferent. I la línia tan fina en la intencionalitat que tu li poses a aquella imatge, perquè quan surts al carrer a fotografiar normalment tens un encàrrec, no? I, per exemple, ara, aquests últims dies, la pujada de l'IPC, economia, crisi, etcètera, tu surts al carrer a fotografiar i jo m'ho penso moltes vegades quan fotografia gent i es pensa que potser aquesta persona que acaba de sortir de comprar d'aquí, que avui va més desarreglada, que tal, doncs igual demà és la portada del diari perquè la pobresa no sé què. És que és delicat perquè més juguem a casa i la casa és molt petita, no? I bueno, jo és que tinc contradiccions cada dia, insisteixo, cada dia. I no vull deixar de tenir-les tampoc, eh? Bueno, jo com el dia a dia tampoc acostumo a treballar amb la premsa diària, no m'hi trobo gaire, però sí que és veritat que m'agrada fer fotos de la meva ciutat, però ho faig més a nivell documental i a llarg plaç, llavors tampoc les ensenyo perquè vaig fent i potser d'aquí 10 anys, si encara estic viva, dic vaig a buscar, bueno, igual estem tots mal, no sé. Sí, vull dir que igual això, al cap de 10 anys, dic, mira, ara em ve de gust anar a buscar tot això que porto anys,
però ho faig a nivell això, documental, i per algun dia treure-ho. Tenim poc temps, però si hi ha alguna pregunta del públic que vulgueu traslladar aquí dalt, un parell de preguntes jo crec que sí que les podrem fer. Crec que hi ha un micròfon també per, si, per poder-vos escoltar millor, tot i que els micròfons espero que ara funcionin. Hi ha algú que vulgui traslladar alguna pregunta aquí dalt? Mira, primera fila. Un moment que et portaran el micro i així ho sentirem més bé. L'Emilio abans parlava de la Judit des de que veieu baixar, ara, eh? Si no, no sé com hagués funcionat aquesta connexió. Aquí davant. Hola. Bon vespre. Un parell de preguntes ràpides. Perquè la sèrie ha mencionat més d'una vegada el tema de la professió, l'ofici, i m'agradaria saber si vosaltres penseu que en el fotoperiodisme hi ha alguna mena de talent. I, talent? Sí. I en la segona pregunta, els vostres límits i l'autocensura en, el, en la vostra feina. Per al·lusions, respecte al talent, jo crec que és molt important tenir ull. I l'ull penso que es té o no es té. El pots anar treballant, però tenir-lo ja a la sèrie implica un plus d'estètic gràfic que ajuda molt i marca la diferència. Però jo separo molt el que és el fotoperiodisme, és periodisme i fotografia, no? Pots tenir les dues coses i una pot destacar més que l'altra. Jo crec que si tens les dues molt fortes, aquí està el talent. És la meva opinió, no sé. No sé què penses tu, no sé què pensen els companys. Jo, a veure, sí que penso que com ella diu, tothom pot aprendre, però sí que hi ha persones que com si un petit do, no, que et facilita o això, que et fa fer fotos, que transmeten més que altres persones, no? Perquè jo a vegades ho noto que hi ha fotos que transmeten molt i fotos que no. Llavors hi ha gent que sap fer fotos que transmeten però sense estudiar-s'ho o pensar-s'ho, vull dir que li surten, no? Sí. I la segona pregunta que deia de l'autocensura, que aquesta és una pregunta que sempre fan a periodistes i fotoperiodistes, però no sé si voleu... Sí, sí, jo crec que cadascú té els seus límits, no? Sap on són els seus límits. Jo en general, si una foto no vull que surti, no l'has de fer mitjar, no? Per tant, no t'ho censuraré. No? Dir, el que és tan mal debat de... No? De bueno, no, si t'has de sentir malament, no passes la foto. No? O si saps que aquell tema i l'has de fer i et generar problemes, no facis aquell tema. No? Dir, fes-ne un altre. No? Aquí depèn de l'escala de valors. Depèn de la distància que puguis tenir amb les fotografies. No? La pitjor censura, per a mi, això sempre ens ho pregunten, tu t'han censurat gaire? Pràcticament mai. Qui m'he censurat més sóc jo. No? Però a vegades aquesta autocensura pot venir per pressions externes. Eh? És a dir, per exemple, tema naturalment a part, en temps de Xavier Vinader, periodistes passejats en extrema dreta, algú que va patir, li van fotre una bomba a casa, li van saltar al pis i va acabar entre reixes perquè l'estat espanyol el va condemnar per imprudència en l'exercici del periodisme, que és un delicte que no s'ha tornat mai a aplicar ningú, no? Perquè va ser una cabriola legal per empresonar la persona que va destapar el terrorisme d'estat de l'inici dels GAL, no? Espanyol i tot aquesta altra manera. Ell va publicar un reportatge sobre bueno, qui hi havia realment darrere d'aquest terrorisme d'estat, amb noms i cognoms de policies. ETA, al cap d'unes setmanes, va matar dos d'aquelles persones que sortien al reportatge. No? I per venjar-se, doncs, el van voler empresonar, no? Per fer periodisme. Un cop ell es va exiliar, tal, va entregar-se quan hi havia una compromís d'indult per part del govern del PSOE, tot això va estar un temps a la presó, va sortir,
I en Vinagre sempre explicava que en aquell temps a les redaccions hi havia l'anomenat síndrome Vinagre. Què vol dir això? Que els periodistes quan tenien un tema molt compromès se'l guardaven de baix, perquè tenien el record en Vinagre. No? Què et vull dir amb això? Que de vegades l'autocensura ja no només és per valors personals, ètics, sinó que pot venir per una pressió molt grossa de l'exterior. Que pot ser això o pot ser una pressió econòmica. Sí, sí, pot ser la... Sí. O una autocensura, no? Personal. Sí, no, vull dir, jo crec que n'hi ha molta d'autocensura. Vull dir, hi ha gent que ja directament no va fer ni alguns temes no per no fer-los o no visibilitzar-los, però després autocensura perquè porta problemes, vull dir, em porta, vull dir, amb les administracions, amb la policia, vull dir que no. Sí. Jo per posar un exemple gràfic, ara m'estava venint al cap, jo per exemple m'autocensuro molt quan fotografio persones que han detingut pels motius que sí, però si són càrrecs públics evidentment no, no? Però quan són persones doncs, de civils, de carrer, que, no, una redada d'anarquistes o no sé què, una redada no sé, bueno, un moment, ja. I llavors sempre procuro no treure les cares de les persones per respectar la presumpció d'innocència, en tot cas després la justícia ja anirà, però sí que és cert que en aquest cas no sóc objectiva tampoc, no? I m'autocensuro. Hi ha alguna altra pregunta? Primera fila també. Bona nit. Què opineu del reenquadrament de moltes fotos que fan les redaccions del diari, que moltes vegades treuen el sentit de la fotografia de l'artista o fotoperiodista que l'ha fet? Sergi, no és un guinyo. És que m'indigna aquest tema, és horrorós. No, és que és horrorós. A més, els diaris, com que cada vegada tenen menys espai al paper, necessiten posar el mateix text i llavors les fotos pues, acaben sent quadrades, rodones, triangles, és que no ho sé, és un tema que em toca molt perquè existeix, nosaltres no tirem les fotos, les fem, i que te la reenquadrin és el pitjor que li pot passar a un autor, una autora. Penso, eh? Bueno, hi ha una cosa pitjor, que és que te'l reenquadri algú que no és fotògraf. Bueno, és que és el que surt passant, és el, més. És el gran drama, per què? Perquè fotògraf, més o menys, s'ha de salvar els mobles d'una fotografia que sí o sí s'ha de recordar. Però pots trobar veritables drames, no? De fet, aquí es diferencia la importància d'un cap de taula, no? D'algú que està editant, que és fotògraf, que té ofici i que s'empat un context, no li pots treure un paràgraf. Ai, mira, ens falta... Ens falta espai, doncs mira, ens veiem aquest paràgraf al mig, que més o menys fa aquest trosset, i ja està. Això amb una imatge no ho pots fer, no? Però clar, com que la imatge és... Has de tocar el tel. L'he vist molt indignada, eh? S'escapa de les mans, és un descontrol absolut, no? Bueno, és l'eterna baralla. Sí, constant. No sé si hi ha alguna altra pregunta, i si no, abans de tancar, jo em vull fer una. La diferent blanc i negre i color, perquè és la gran dicotomia que tots hi acabeu jugant i que de vegades també com a tu vist des de fora no saps tan bé perquè heu acabat escollint una cosa o una altra. Jo crec que al final està amb una mica el que ja hem dit, no? que s'ha de pensar en la història que vols explicar i com la vols explicar, no? Llavors quan tu reflexiones i decideixes com la vols explicar, segurament sabràs si la vols explicar amb color o en blanc i negre. Jo puc dir algo tan bonic com que la vida és en color i aposto pel color perquè és com hi veig, però la realitat també és que perquè una foto funcioni molt bé en blanc i negre ha de ser boníssima, llavors el color em va molt bé. No, és a dir, ara que estem a l'era d'Instagram, veiem moltes fotografies amb aquest preciosisme. Aquest preciosisme, si li traiem els filtres, li traiem l'edició, li traiem no sé què, moltes vegades tenim una foto que és una foto, i que potser és una foto sense gaire més valor, no? Què vol dir això? Que el blanc i negre té aquesta capacitat de despullar d'elements una imatge, no? I que hi hagi llum total i l'absència de llum.
i tots els clarobscurs entremig, no? Per tant, prescindim d'elements que li poden posar cert artifici a les fotos. Jo, bàsicament, disparo amb color, també, perquè hi ha els mitjans a la banda i, a més, jo he pres a disparar amb color a nivell professional. Sí que hi ha, doncs, tu ja vas comentar, no? Tu disparaves en pel·lícula i segurament doncs, vas començar amb blanc i negre. No hi ha, és... Però generacionalment... Tu pots perdre. Els que hem estudiat, els que hem estudiat. Més gran, sinó que t'hi vas pensar... Els que hem estudiat, Jordi, fotografia, no, ens van ensenyar en blanc i negre, clar, i primer havies de disparar en blanc i negre, però jo sempre disparo en color i discrepo perquè jo, per exemple, la famosa foto del petó de dos castellers, no sé si tothom la coneix o no, però jo aquesta foto és en blanc i negre perquè és que no li trobava la temperatura, o sigui, no la trobava per enlloc, i quan no em sortia dic, però no, i vaig dir, mira, la foto en blanc i negre que sempre queda bé, saps? Pam, i va ser això, perquè no em sortia, o sigui, no la sabia editar bé en color, tio. És preciós aquella foto, el color segur que també. Bé, jo crec que, bueno, us hem de donar les gràcies a vosaltres, també a l'Emilio, perquè en el context, malgrat tot, s'hagi pogut connectar, jo crec que és un plaer, de fet, no, poder tenir-lo aquesta tarda és un luxe. Gràcies, Mireia, Jordi, Cèlia, per aquestes reflexions, que al final, probablement cada dia vosaltres, moltes d'aquestes reflexions no les feu perquè el dia a dia no ho permet, però està bé de tant en tant poder asseure'ns, parlar, reflexionar sobre com veiem la realitat, perquè ho fem a través sovint dels vostres ulls. I gràcies també, deixeu-me que ho reiteri, a la Noia Diari, també a l'Ajuntament d'Igualada i a Feinar per haver organitzat una tarda com aquesta. Jo crec que espero que tots hàgiu après alguna cosa, almenys jo ho he fet en primera persona, i per tant que puguem ara marxar seguint reflexionant amb algunes de les imatges que hem vist aquesta tarda o la manera que ells tenen d'explicar-nos cada dia la realitat. Gràcies i que acabeu de passar un bon vespre. Per respectar la presumpció d'innocència, en tot cas després la justícia ja anirà, però sí que és cert que en aquest cas no sóc objectiva tampoc, no? I nosaltres en som. Hi ha alguna altra pregunta? Primera fila també. Bona nit. Què opineu del reenquadrament de moltes fotos que fan les redaccions del diari, que moltes vegades treuen el sentit de la fotografia de l'artista o fotoperiodista que l'ha fet? Cèlia, no és un guia. És que m'indigna aquest tema, és horrorós. No, és que és horrorós. A més, els diaris, com que cada vegada tenen menys espai al paper, necessiten posar el mateix text i llavors les fotos que acaben sent quadrades, rodones, triangles, és que no ho sé. És un tema que em toca molt, perquè existeix, nosaltres no tirem les fotos, les fem. I que te la reenquadrin és el pitjor que li pot passar a un autor, una autora. Penso, eh? Bueno, hi ha una cosa pitjor, que és que te'l reenquadri algú que no és fotògraf. Bueno, però és que és el que surt passant, no? És el gran drama. Per què? Perquè un fotògraf, més o menys, s'ha de salvar els mobles d'una fotografia que sí o sí s'ha de reenquadrar. Però pots trobar veritables drames, no? De fet, aquí es diferencia la importància d'un cap de taula, no? D'algú que està editant, que és fotògraf, que té ofici i que s'empata un context, no li pots treure un paràgraf. Ai, mira, ens falta espai, doncs mira, traiem aquest paràgraf al mig, que més o menys fa aquest trosset, i ja està. Això amb una imatge no ho pots fer, no? Però clar, com que l'imatge és... Has anat a dubar el pèl. Jo l'he vist molt indignada, eh? És que s'escapa de les mans, és un descontrol absolut, no? Bueno, és l'eterna baralla. Sí. No sé si hi ha alguna altra pregunta, i si no, abans de tancar, jo em vull fer una. La diferent, blanc i negre i color, perquè és la gran dicotomia que tots hi acabeu jugant i que de vegades també com a tu vis des de fora no saps tan bé per què heu acabat escollint una cosa o una altra. Jo crec que al final està amb una mica el que ja hem dit, no? Que s'ha de pensar en la història que vols explicar,
I com la vols explicar, no? Llavors, quan tu reflexiones i decideixes com la vols explicar, segurament sabràs si la vols explicar en color o en blanc i negre. Jo puc dir algo tan bonic com que la vida és en color i aposto pel color perquè és com hi veig, però la realitat també és que perquè una foto funcioni molt bé blanc i negre ha de ser boníssima, llavors el color em va molt bé. No, és a dir, ara que estem a l'era d'Instagram, veiem moltes fotografies amb aquest preciosisme. Eh? Aquest preciosisme, si li traiem els filtres, li traiem l'edició, li traiem no sé què, moltes vegades tenim una foto que és una foto, que potser és una foto sense gaire més valor. No? Què vol dir això? Que el blanc i negre té aquesta capacitat de despullar d'elements una imatge, no? I que hi hagi la llum total i l'absència de llum, i tots els clarobscurs entremig, no? Per tant, prescindim d'elements que li poden posar cert artifici a les fotos. Jo, bàsicament, disparo amb color, també, perquè hi ha els mitjans de la banda, i a més, jo he pres a disparar en color a nivell professional. Sí que hi ha, doncs, tu ja vas comentar, no? Tu disparaves en pel·lícula i segurament doncs, vas començar en blanc i negre, no? Ja és, però generacionalment... Tu pots perdre això. Els que hem estudiat, els que hem estudiat... Més gran, sinó que t'hi vas pensar... Els que hem estudiat, Jordi, fotografia, volia dir... No, ens van ensenyar en blanc i negre, clar, i primer havies de disparar en blanc i negre. Però jo sempre disparo en color i discrepo perquè jo, per exemple, la famosa foto del petó de dos castellers, no sé si tothom la coneix o no, però jo aquesta foto és en blanc i negre, perquè és que no li trobava la temperatura, o sigui, no la trobava per enlloc. I quan no em sortia, dic, però no. I vaig dir, mira, foto un blanc i negre que sempre queda bé, saps? Pam, i va ser això, perquè no em sortia, o sigui, no la sabia editar bé amb color, tio. És preciosa aquella foto, el color segur que també. Bé, jo crec que, bueno, us hem de donar les gràcies a vosaltres, també a l'Emilio, perquè en el context, malgrat tot, s'hagi pogut connectar, jo crec que és un plaer, de fet, no, poder tenir-lo aquesta tarda és un luxe. Gràcies, Mireia, Jordi, Cèlia, per aquestes reflexions, que al final, probablement cada dia vosaltres, moltes d'aquestes reflexions no les feu perquè el dia a dia no ho permet, però està bé de tant en tant poder asseure'ns, parlar, reflexionar sobre com veiem la realitat, perquè ho fem a través sovint dels vostres ulls. I gràcies també, deixeu-me que ho reiteri, a la Noia Diari, també a l'Ajuntament d'Igualada i al Feinart per haver organitzat una tarda com aquesta. Jo crec que espero que tots hàgiu après alguna cosa, almenys jo ho he fet en primera persona, i per tant que puguem ara marxar seguint reflexionant amb algunes de les imatges que hem vist aquesta tarda o la manera que ells tenen d'explicar-nos cada dia la realitat. Gràcies i que acabeu de passar un bon vespre.